que espera aconseguir el govern de la Generalitat per l'euro per recepta és els mateixos diners que li ha entregat en contractes assignats a dit a un exdirigent de Convergència i Unió, Ramon Bagó, del grup CES, en contractes de cuina en el sector sanitari. 50 milions d'euros. És a dir que ens esteu demanant que paguem perquè vosaltres podeu continuar pagant els vostres. Aquest és el sacrifici que ens esteu demanant que fem. Ens esteu multant per fer el no vull pagar en els peatges perquè els vostres continuïn cobrant i a passar-los aquests 1.100 milions d'euros de beneficis que en aquests moments hi ha. I us diré una cosa, això del no vull pagar. Ho tinguin molt clar, els que ens escoltin fora d'aquesta plaça, perquè els que estem aquí ho tenen tots molt clar. Això no ho pararem, Això continuarà fins que efectivament o acabem amb els peatges, o obliguem aquest govern de la Generalitat a acabar amb aquests peatges, o aconseguim que els peatges acabin amb aquest govern de la Generalitat. Però això no es pararà,